I ja estem de tornada i què millor que fer-ho que amb... Ell no vol dir-ho aixina, però per a mi avui és un expert en barris, traca de barris. Molt bona vesprada, Carles Coscollà. Bona vesprada, gràcies. Què tal, Carles? Molt bé, així estem. Avui ves a parlar-nos d'un barri que tinc jo a les arrels perquè la família de mon pare és d'allà, Benimaclet. Moltíssima gent té família a Benimaclet, perquè és un barri que encara que va començar sent un poblet molt xicotet, un senyoriu molt xicotet, avui té més de 25.000 persones i que no cal pràcticament presentació. Jo no sé què faig així, perquè parlar de Benimaclet, tot el món coneix Benimaclet, és un barri senyera de la ciutat de València, no? Els que han sigut, perquè ho ha sigut pràcticament tot, no? Ha sigut un barri que ha sigut poble, ha sigut un barri que és barri actiu, universitari, ara parlem d'això també. És un barri que té molta tradició també, molta cohesió i molt d'orgull de barri. Per tant, és un dels barris senyeres de la ciutat de València. Jo ja me podria anar i donar el programa per fet. Per a qui no conega, a dia d'avui, que és raro, però per a qui no conega Benimaclet, anem a donar-li més visió, perquè té, més enllà de ser un barri, té moltes coses que tens que contar-nos. Sí, i sobretot dir que l'experiència de descobrir Benimaclet ho he fet a través d'un blog que es diu disfrutabenimaclet.wordpress.com. Ho repetisc, disfrutabenimaclet.wordpress.com. És un blog que porta una periodista, l'Oli Benlloch, des de fa 2 anys. Va començar pràcticament com un divertimento, però sempre que tu agarres un tema i el vas fent pas a passet, setmana a setmana, al final d'aquest tema controles un muntó, no? I és el que li ha passat a l'Oli en Benimaclet, no? Que ha entrat setmana a setmana a descobrir des dels teatres fins a la solidaritat, passant pels esports, tots els àmbits de Benimaclet, perquè clar, un barri realment té moltes capes, no? Passen moltes coses en un barri i ahir tracteu... S'intenta reduir a voltes que parlar de barris és parlar d'urbanisme només, no? I no, parlar del barri és de la cultura del barri, dels moviments veïnals que n'hi ha, dels conflictes i de les persones, en definitiva, que són els protagonistes d'aquest cas, no? De Benimaclet. Repetís, el blog és disfrutabenimaclet.wordpress.com, ahí teniu totes les entrades. A més, és que parlem, sobretot, hem de recordar que parlem d'un barri que abans que ser barri va ser poble, i això sempre conforma la història d'algú. I abans de ser poble fou senyoriu, i abans de ser senyoriu això d'on ve el nom, no? N'hi ha la teoria, Vicent Vall del Conte, que n'hi ha la teoria de que en un origen venia del Moro Maclet i Vicent Maidal rectifica i diu no, és, també això ho ha descobert Ferran Esquilache, que també és del grup Arca d'Historiadors, és del grup d'una tribu d'àrabs que n'hi havia fa més de 1.200 anys a aquella zona, que es deia la tribu dels Maclata. Per tant, els Maclata, d'ahir som com els fills dels Maclata, etc. Això és l'Escòcia, ja, sempre és clar, és Cordero, ja. Mira si té història, Benimaclet, clar, aleshores acaba sent Benimaclet, no? El nom que el constituïs. N'hi ha un llibre del 2012 que es deia Els fills del Moro Maclet, no? O així, que també fan això, no? Que recorda aquesta essència àrab, que era molt xicotet, vull dir, no estem parlant d'un senyoriu molt gran, però que, clar, ha tingut una tradició que té un punt molt important en el segle XVIII, on se constituís l'Ajuntament de Benimaclet. Això de que Benimaclet Ajuntament, bueno, va tindre un segle, Ajuntament, de 1760 més o menys a 1871, d'ahir va l'Ajuntament de Benimaclet, que es constituís en el que és la plaça de Benimaclet, que constituís també l'església del que coneguem com Benimaclet, perquè abans teníem la parròquia d'Abdó i Senent, que encara avui es celebren les festes centenàries dels Sants de la Pedra, que es diu, que és més per l'ermita del Camí de Vera, diguem-ne, la zona més, encara que avui és l'Horta. Tota aquella zona és la zona més de l'església més antiga, les parròquies antigues, però que avui el que coneguem com l'església de Benimaclet, que és una església classicista, està a la plaça de Benimaclet, on tenim també ara el centre social, i tot el món ho coneix també perquè té un bar que es diu el Glob, que va molta gent allà també. Doncs ahir estem parlant d'això, no? Per tant, un lloc que ha sigut poble i que es va reintegrar a la ciutat perquè tenia molts deutes, i això també ho contava Aidal, no? Com pels deutes al final la ciutat de València li fa un pacte i li diu, bueno, jo assumisc els teus deutes, però tu formes part de la ciutat, el que mateix li va passar a Patraix també. A Patraix li va passar igual, no? Fem un saltet en el temps, perquè passem d'allò... Plantifiquen 2 universitats al voltant del barri. Canvia tot. Què significa això pel barri? Hi ha un previ molt ràpid que és el ferrocarril. El ferrocarril, el fet de l'aparició del ferrocarril també és molt important perquè fa que el Benimaclet arribi fins a
fins a trànsits, no? Per tant deixes desenvolupar la ciutat a principis del segle XX i després ja fem Icebot i Blas Kollmann i Ciutat Universitària i ja als anys 90 es posa el campus de Tarongers i allò esclata, no? Per què esclata? Perquè és molt sucós per a un estudiant universitari que ve de qualsevol poble del País Valencià arribar a un barri com Benimaclet, que recorda molt un poble, que damunt està al costat de la seva universitat, que damunt pot fer un pis d'estudiants allà perquè s'ha generat un caldo de cultiu d'una cultura, i per tant, milers d'universitaris tenen un pis allà, no? I molts s'han quedat a viure després a Benimaclet. Això ha fet que el que estaven dient abans, diguem, la gent de tota la vida de Benimaclet, la gent que encara diu Benimaclet poble, i la nova fornada, diguem-ne, d'universitaris que estan allà, tinguen una convivència que a voltes és un poc estranya, a voltes és molt profitosa, no? Perquè se retroalimenten uns als altres, no? I tenim molts casos curiosos d'aquesta convivència, no? Què implica també la universitat? A Benimaclet implica que hi ha un moviment alternatiu molt gran, de pensament crític, diguem-ne, no? I això fa que apareguin moltes associacions, que aparega l'Assemblea de Benimaclet, que aparega un centre social com és el centre ocupat social L'Horta, no? Que està pràcticament en camí de Vera, que aparega també moltes llibreries. Com esta que està present ara mateixa. Correcte, mira, esta és la llibreria La Rosa, l'única que n'hi ha en València ara, n'hi havia una anteriorment, però ara és l'única que queda d'autores de llibres en femení, no? Que es diu ahir. Només una llibreria de dones. I és una llibreria molt interessant, ja dic, perquè només n'hi ha 8 en Espanya. Però a més fan activitats. Sí, clar, fan conferències, fan xerrades de tot tipus, no? I tenen llibres de tot tipus, també infantils, contes, etc. No? I també n'hi ha una altra, per exemple, que és La Repartidora, que també fan conferències, que és una llibreria de pensament crític, no? A mi no se m'ocorrís un altre lloc millor que Benimaclet per a aquestes llibreries tinguin lloc, no? Perquè té una quantitat de gent interessada, no? En aquest tipus d'accés a la cultura a través del pensament crític i a voltes diguem que som vanguardia, no? En això. I també tenim La Traca, no? Que ja porta 4 dècades al barri i també ha sigut també un puntal de la literatura en valencià, etc. No? Per tant, tot això seria impensable, crec jo, sense tindre al costat la universitat i sense tindre aquesta tradició que anar lligant any rere any la tradició en l'avantguàrdia, no? Podríem dir-ho. Sí, perquè gràcies a que arriba a la universitat, a Benimaclet, s'obri un món que de vegades, si no estiguera recolzada per València ciutat, a lo millor no estaria ahí. Sí, correcte, evidentment, i per tot el País Valencià que venen estudiants, diguem, de tot el País Valencià a la universitat, no? La setmana passada vam fer un experiment molt xulo en la ràdio, així a la 97.7, d'era ficar totes les cançons que parlen de Benimaclet. Una cosa curiosa que no pots fer en qualsevol barri, perquè no trobes tant de material. De les 12 cançons que vaig trobar que parlaven de Benimaclet, només una era en castellà. Molt estrany, les 11 restants eren cançons en valencià. 12 cançons que parlen del barri de Benimaclet, de les quals n'hi ha algunes, per exemple, Auxili ha tret una altra cançó que parla de Benimaclet però no cita Benimaclet, el videoclip és tot en Benimaclet i és una cançó dedicada a Benimaclet, però per coses poètiques, supose, no hauran citat el barri de Benimaclet. Tot és en valencià i això també diu molt, no? Que és un barri, diguem-ne, que s'ha arrelat en aquests dos aspectes, universitat i poble, no? I clar, si arribem en tot això de la mà, qualsevol conflicte que n'hi ha al barri se multiplica per molt, no? En aquest cas, el conflicte més gran que té ara Benimaclet és la reversió, diguem-ne, l'intent de revertir el PAI, o sigui, el que demanen els veïns de Benimaclet és que se revertisca el PAI que n'hi ha en la Ronda Nord. Des del mirador de Tarongers fins a l'avinguda Alfauir n'hi ha programat un PAI que són 1.200 vivendes, que les tenim així, que és un PAI que estava programat fa 20 anys, que es va caducar en 2014 i que per tant, bueno, Urbem ja havia renunciat a construir. Però de repent, Metrovacesa se li ocorreix màgicament de plantar així 1.200 vivendes en torres a les dos costats. L'animalada és grossa. L'animalada és grossa. I aleshores anem a intentar, diguem-ne, fer tot el front de la Ronda Nord construït. Què passa? Que en aquests terrenys, justament, molts veïns de Benimaclet havien reaprofitat aquests solars per a fer sorts urbans, els havien, diguem-ne, reaprofitat i havien estat treballant en ells.
Clar, ostres, per a un veí de Benimaclet, l'Oli me comentava en l'entrevista, que s'emetrà també demà en la 97, me deia, clar, és que per Benimaclet pots trobar un xaval universitari en un aixà que ve de llaurar el seu trosset d'horta dels horts urbans, i per tant és una cosa molt arrelada, no és simplement un divertiment, no? I és símbol de molta forma de pensar, d'una forma de pensar més arrelada a la terra, de cuidar el que tenim. I arrel d'això se fa la plataforma Cuidem Benimaclet, contra el PAI de les 1.200 vivendes que s'ha preparat així Metro Bacesa. Què volen ells fer? Què es faça? L'intent de desclassificar el tipus de sòl, diguem-ne. Si tu desclassifiques el tipus de sòl en una revisió del Pla General d'Ordenació Urbana, doncs dir, bueno, és terreny rural, per tant no es pot construir i ja podem canviar l'ús. Però mentrestant no estigui això canviant, Metro Bacesa podria dir, jo voldria comprar estos terrenys, no? Clar, doncs ahí està la lluita de la plataforma de Cuidem Benimaclet per a intentar paralitzar tot això. Hi ha molta societat organitzada, molt poètica, molt simbòlica, en molta activitat. Han fet una manifestació molt xula en moltes coses per a poder visibilitzar i s'ha lluita contra el PAI de Benimaclet. Sí, perquè una altra cosa que és un barri mobilitzat sempre, des de fa anys. Sí. De fet, es podria comentar també que ja el súmum seria que tota aquesta organització que n'hi ha s'unirà més, perquè a voltes cadascú va per la seva banda, això també ho comentàvem a des. I per tant, si s'uniren totes aquestes reivindicacions i aquests moviments, jo crec que ja seria molt positiu per a tots, no? Jo no soc veí del barri, però és una recomanació que es podria fer. A banda de tot això, també és música i també és festivals. Clar, evidentment. Tot això, aquesta marxeta cultural, evidentment se reflexa ja des de fa molts anys, una entitat centenària com és el CIM de Benimaclet, el Centre Institutiu Musical, que té un casinet allà, que ara és molt curiós, perquè si aneu al CIM, per exemple, els dissabtes, trobareu una jam session molt peculiar. Una jam session són músics que van allà a tocar, diguem-ne, sense haver-se vist abans. Jo toque la guitarra, tu toques la bateria, se posem a tocar els dos. És una jam session, no sé si n'hi haurà alguna apareguda, n'hi ha una en el Radio City que sí que canvia de jazz a reggae, però esta de Benimaclet canvia cada hora d'estil. Comencen a les 5 i imaginem fan blues, i a les 6 comencen reggae, i a les 7 comencen... va canviant cada hora i clar, s'arma ahí una mogollona de gent. Així tenim una foto del CIM de Benimaclet on se fan aquest tipus de jam session en un muntona de gent. Els donem molta sort perquè els vaig bé. Recordar que han de ser músics, que no se pot apuntar quan... S'ha vist de tot, Però sí. I després també festivals, no? Recomanable en octubre el Benimaclet Confusió, que també està barreja d'art, de grafiti, de música, de teatre... Sí, que no és només música, sinó que abarca un munt d'activitats. Mira, per exemple, en Benimaclet n'hi ha un marionetista que comentaven en desfrutabenimaclet.wordpress.com, teniu el reportatge, que està instal·lat des de fa 30 anys i també viu allí. La Premi Nacional del Còmic, crec recorda que es diu Anna, també viu a Benimaclet, directors de cine també viuen a Benimaclet. Per tant, en aquest caldo de cultiu cultural fan festivals que fan unió de totes aquestes arts i les cases s'obrin per a que la gent pugui entrar i pugui disfrutar de tot i ser... També estan les festes populars de Benimaclet, és un barri superactiu. Després els mercats, uno que m'enxís el nom, l'Ecomaclet. Sí, l'Ecomaclet és, diguem-ne, l'experiment que es volia fer així, no sé si recordeu a l'inici de la legislatura del canvi, a la plaça de l'Ajuntament, ara es fa una vegada cada any, diguem-ne, però es volia fer una vegada cada mes, diguem-ne, últim diumenge, recorde que era de cada mes, tancar la plaça per a, diguem-ne, els llauraors de proximitat pogueren vendre els seus productes ecològics a la plaça, no? Bueno, doncs a Benimaclet es fa. Es diu l'Ecomaclet i n'hi ha unes 15 paradetes en les quals també participen els llocs de la zona, no? Per exemple, un lloc que podríem parlar també, el Tallafocs, no? Pues també participa un poc en els productes d'allà de l'Ecomaclet i que també fa això, fa que la gent que estigui conscient dels menjar, no? A través d'aquest mercat que es fa una vegada cada mes, no? Crec que és un dissabte de cada mes es fa l'Ecomaclet a Benimaclet. I molts llocs que n'hi ha. Recordem el Terra, la Murta, la tenda de Macondo, el Glob també.
n'hi ha molts llocs que són recomanables a Benimaclet, no? No vull deixar ningú, no? És un barri peculiar, ja dic, perquè no podem estar parlant d'un barri normal, donat que arriben milers d'universitaris i per tant això altera la vida normal d'un barri, però que també se reaprofita d'això i pot generar totes aquestes dinàmiques que també vinculades al món de la solidaritat, no? Per exemple, la tenda Piel de Mariposa o la seu de Payas Hospital o la seu també de Nueva Opción, que són llocs vinculades a la solidaritat i vinculades a la malaltia també que estan en Benimaclet, no? Tot això passa en aquest terreny xicotet que està al nord de la ciutat de València. Benimaclet és